Digitals. Bon dia, moltes gràcies. Molt bon dia. Deixi'm, ja, la primera cosa que li he de dir és que sort en tenim... Jo imaginar-me un confinament 50 anys enrere, això sí que seria una tortura. Vaja, ho comença a ser una tortura des d'un punt de vista telemàtic perquè tens reunions, trobades, sopes amb gent a través de l'ordinador, fas festes d'aniversari amb la família, tens reunions cada 2 per 3, parles amb amics. Sort d'això, fins i tot massa i tot, sort d'això perquè realment, això fa 50 anys, no sé si ho haguessin suportat però d'una altra manera, no? Jo crec que ens hem fet digitals de cop. Hem pres consciència de que aquest món digital existeix, que és imprescindible avui, les infraestructures digitals són imprescindibles perquè el món funcioni, i ho estem comprovant aquests dies. Per entendre's això, aquesta aplicació que ara explicàvem, que es posarà en marxa en breu, que es diu Confinat, estaríem parlant d'una mena de Siri del confinament? Bé, intenta ser moltes coses. Intenta, en primer lloc, ser una aplicació per ajudar en tota aquesta etapa de confinament i també en l'etapa de postconfinament, que serà molt important, perquè el que volem precisament és arribar quan abans millor a l'etapa de postconfinament i que puguem tornar a recuperar la normalitat. I per poder-ho fer, per poder accelerar aquest procés de l'etapa de postconfinament, seran imprescindibles, evidentment, eines que ens hagin de permetre controlar-ho, accelerar-ho, perquè l'activitat econòmica, perquè la gent pugui tornar a fer vida normal quan abans millor. Val. Com funcionarà? És a dir, ara parlem del postconfinament, com es farà? Però ara, per exemple, jo divendres me'n vaig a Confin app baixant aquesta aplicació i em baixo aquesta aplicació. Tu hi entres, t'has d'identificar, entenc, i llavors què? Estem acabant de polir els detalls de l'aplicació per tal que sigui també molt respectuosa amb els temes de privacitat. Nosaltres, evidentment, som una societat europea, a diferència, per dir-ho així, d'altres cultures, cultura xinesa o els sud-coreans o inclús també en altres llocs del món. Aquí el nostre model és un model, evidentment, en aquest sentit, que intenta respectar al màxim el que és la protecció de dades, la privacitat, el que són els drets fonamentals, i per tant el que pretenem, en primer lloc, és que sigui una app que serveixi per l'objectiu, però també que sigui molt respectuosa amb el que ha de ser aquesta cultura nostra, aquesta cultura europea, on les dades, on la tecnologia la governem els ciutadans, i no la governen ni en aquest sentit, ni les grans corporacions, ni tampoc la governen, per dir-ho així, l'Estat des d'una perspectiva pública. Estem treballant en aquest sentit, i el que a partir de segurament divendres ja serà possible aquesta descàrrega i tindrà per objectiu oferir serveis. Serveis primer en l'àmbit del que és la nostra situació en aquests moments, que és una situació de confinament, i per tant ajudar a facilitar aquest confinament en diferents tipus de serveis, i en segon lloc també preparar els serveis pel postconfinament. I per fer-ho, evidentment, la primera cosa que farem, i això ho llançarem divendres mateix, és una hackathon a la ciutadania, perquè això ho volem fer amb la gent. Creiem que la gent ens pot ajudar, per dir-ho així, també a evolucionar-la, a que incorporem nous serveis que potser no se'ns han acudit a nosaltres, i creiem que pot ser una solució interessant perquè aquesta experiència que ens ha tocat viure de forma abrupta des de casa sigui el millor possible, la podem portar el millor possible, i en aquest sentit, en definitiva, que sigui una eina útil pel ciutadà i per les empreses, evidentment. Ara parlem de la fase del postconfinament. Clar, el que entenem tots, que això no serà, com m'agrada dir, no serà una sortida de gossos llebrers, tots sortint corrents quan ens diguin ja podeu sortir, i ens anem a omplir restaurants, a omplir concerts i a fer vida convencional, perquè jo crec que ens hem de mentalitzar que això, interpreto, perquè ens entenguem, això no serà així, això serà progressivament, i perquè sigui progressivament serà molt important aquesta aplicació? És que no passarem de 0 a 100 allò ràpidament. Això penso que tothom n'és conscient, i per tant això serà un aixecament segurament parcial al començament, bàsicament perquè clar, no tenim la vacuna encara contra aquesta malaltia, i per tant contra aquest virus. I per tant aquest aixecament del postconfinament, i per tant d'anar flexibilitzant el que és el confinament, serà progressiu, i perquè sigui progressiu voldrà dir que haurem de tenir mecanismes per ajudar a fer-lo possible, i la tecnologia aquí jugarà un paper molt important. Les eines de gestió digital seran fonamentals per poder-ho fer. Val.
ha fet servir una expressió abans, que jo de debò, perdoni, la meva absoluta negativitat amb l'expressió hackathon. Què és exactament un hackathon? Sí. Bé, bàsicament és una iniciativa que se'n fan moltes avui en dia, que és convocar a la ciutadania, sobretot el món dels professionals tecnològics, el món de les TIC, a dissenyar, en base a reptes que els hi llancem o que ells mateixos proposen, solucions que permetin, o serveis digitals que permetin, doncs, per dir-ho així, ajudar en aquesta etapa, en aquest cas serà concreta per l'àmbit del confinament i el postconfinament, perquè jo sempre dic que hi ha més intel·ligència segurament doncs, al carrer i a la ciutadania que evidentment doncs, a les administracions en aquest sentit, no? I per tant hem d'aprofitar-la. Hem d'aprofitar aquesta intel·ligència col·lectiva i posar-la al servei de la ciutadania. Hem d'apoderar la gent i apoderant-la el que fem és precisament sent més útils per ells. Hem de, allò que dic sempre, de no només des de les administracions governar per la gent, sinó governar amb la gent. I governant amb la gent vol dir oferir-los la possibilitat, en aquest cas, que ells mateixos siguin els dissenyadors i els que proposin solucions que puguin ser útils per ells, que es puguin desenvolupar i que ells mateix doncs, en aquest sentit, nosaltres el que fem és posem a l'abast la plataforma per fer-ho possible. Conseller, perquè ho pugui entendre tothom, per exemple, anem a posar un exemple pràctic. Per exemple, a Itàlia ja s'ha anunciat que en breu els nens i nenes podran sortir de casa seva acompanyats d'un adult. Perquè això s'haurà de controlar des d'un punt de vista telemàtic? Aquesta mesura concreta, doncs, ara mateix no sé si evidentment doncs, es permet... Dic aquesta, però, per exemple, per entendre'ns, la idea amb la qual pot treballar el govern en aquests moments és que sortirem quan esglaonadament els del carrer tal, els números parells, els números imparells es quedaran a casa, però en canvi d'aquí un dia sortiran al revés. Això per començar? Seria així, això? Més o menys, i això ho tindrem que tenir controlat a través de la xarxa? Jo no sé si serà aquest tipus de mesura. En tot cas, el que sí estava molt important en aquesta etapa, per exemple, de flexibilització del confinament és el tema del test. O sigui, la possibilitat de que tinguem persones que s'hagin fet el test i, per tant, indubtablement se sàpiguen que són negatives i ho puguin demostrar. Per tant, doncs... Això és el que diu, perdoni, conseller, això és el que diu l'Oriol Mitjà, i ho deia a TV3, que seria molt important. El que passa és que això, evidentment, també té els seus riscos. Efectivament, com deia, estem a Europa i no estem a la Xina, que és allò de saber qui té el virus i qui no té el virus, una mena de carnet virtual, diríem, no? Bé, jo no diria carnet, en tot cas la possibilitat que tingui el ciutadà per poder demostrar que s'ha passat el test i que és negatiu, no? Penso que aquest és un element important, diguéssim, dins d'aquesta possibilitat d'anar flexibilitzant el que és el confinament. Perquè, evidentment, quan la gent comenci a sortir, doncs hem de poder preveure quina gent s'hi han d'anar a treballar, amb quines mesures han d'estar en el treball, també en l'àmbit del transport públic, etc. El que hem d'evitar a tota costa és que torni a haver-hi rebrots. I per tant, per minimitzar aquest risc serà molt important en aquest cas els testos i el control que en podem fer per part de la ciutadania en aquest sentit, aquestes proves que després serveixin per poder anar flexibilitzant aquest confinament. I clar, i les persones que no tinguin mòbil? Bé, he de dir que les xifres que tenim avui de telèfon mòbil a Catalunya, són altíssimes. Segurament que hi haurà algú que no en tingui. En tot cas, per les persones que no en tinguin, doncs ja buscaríem alguna altra solució. Però nosaltres hem de preveure mesures diguéssim, pels casos, per la majoria de casos, que és que la majoria de gent té mòbil. El 97% de la població major d'edat té mòbil. Per tant, hem de preveure solucions pel cas general i en tot cas buscar després també per les excepcions una solució que no els deixi fora. Una pregunta, aquesta nova aplicació és en bona mesura l'actualització del que es fa gairebé cada dia a través de la pàgina web del coronavirus del GenCat o no? O sigui, hi ha molta diferència. La solució que es va arrencar de forma molt ràpida per poder, diguéssim, fer una diagnosi ràpida de quanta gent estava amb el coronavirus, per tant una autodiagnosi per part de la ciutadania, té, diguéssim, una perspectiva molt des de l'àmbit sanitari. Nosaltres el que volem impulsar és una solució més ciutadana, més del que signifiquen els serveis més amplis des d'una perspectiva del confinament i postconfinament. Per exemple, des del certificat de mobilitat o el certificat ara d'activitat econòmica per temes laborals,
Temes també, per exemple, de l'internet que tenim a casa, que avui en dia és imprescindible disposar d'internet, per tant saber quina disposició, diguéssim, d'ample de banda tenim en aquests moments a casa. Temes també de consultes, per tant també aquest chatbot d'intel·ligència artificial que et permeti respondre preguntes relacionades amb el confinament sense que t'hagis de tornar boig buscant-les per internet. Per tant, és facilitar-li la vida al ciutadà durant aquesta etapa de confinament i sobretot davant de l'etapa de postconfinament, que és una etapa de reactivació econòmica i que volem que es produeixi quan abans millor i amb la màxima seguretat. Per tant, sense tornar a posar en risc a la població des d'una perspectiva de que no volem que hi hagi rebrots en aquest sentit. I la tecnologia ens pot ajudar moltíssim en fer-ho de forma esglaonada, progressiva, segura en aquest sentit. Per què? Perquè ens entenguem. Hi ha els primers dies, i no sé què passarà el mes de juliol i a l'agost, a l'octubre o al novembre com estarem, però el que és evident que la sortida de la ciutadania de casa passarà segur per la tecnologia. Passarà en bona part per la tecnologia, sí senyor. La tecnologia serà un mecanisme que ens ajudarà a fer millor la sortida del confinament, a fer-la més segura, a fer-la més eficaç, a fer-la més ordenada, a fer-la també, que, per dir-ho així, també reactivi més ràpidament l'economia, perquè el que volem, per tant, accelerar aquesta sortida de la crisi sanitària, perquè és evident que això ens preocupa a tots, ens preocupa evidentment que el país no quedi aturat econòmicament. Poso un exemple, una de les coses que hem vist, diguéssim, una de les preocupacions que hem tingut des de la meva conselleria aquestes setmanes n'han sigut sobretot tres. Un ha estat garantir les infraestructures, que les infraestructures de telecomunicacions aguantessin, perquè si no això hauria sigut un drama des d'una perspectiva des de temes d'e-learning o temes de teletreball o temes també inclús d'oci digital a les cases. Per tant, garantir que les infraestructures funcionessin. La segona ha estat garantir també la ciberseguretat, perquè és veritat que hem tingut un repunt de la ciberdelinqüència en aquest sentit. I el tercer gran tema ha estat, per exemple, garantir el teletreball. I la Generalitat, per exemple, no s'ha aturat. Hem aconseguit que, gràcies a que ja teníem una feina feta molt important en l'àmbit del teletreball al Govern de Catalunya, doncs hem pogut continuar funcionant. I per tant no ens hem hagut d'aturar. Fins i tot, fixi's vostè, que allò que semblava impossible fa 2 anys, que ens deien que era impossible, que era governar telemàticament, doncs escolti, el Govern de Catalunya ha celebrat ja 4 consells executius telemàtics i fins i tot ha investit un conseller telemàticament. Per tant, fixi's l'important que és la tecnologia avui per poder funcionar i per poder continuar operant sense aturar-nos i per tant que la crisi sanitària que estem tenint i que és real tingui el menor impacte possible a l'economia i en aquest cas a la governança, al funcionament del país. Tinc 3 preguntes breus i m'agradaria també, si poden ser breus, i si no, vostè mateix. La primera, pot garantir, pot explicar, la gran preocupació, anava a dir que eren 3 i la primera era curta, sort d'això, deia que un dels grans problemes que hi ha a la societat en aquests moments i una de les grans preocupacions és què fan les empreses amb les nostres dades i què fan els governs amb les nostres dades. La pregunta és, estem garantits amb les dades que s'obtinguin d'aquesta aplicació que nosaltres donarem, en aquest cas, al govern de torn? Primera pregunta. La segona, això va en paral·lel amb el govern d'Espanya o el govern d'Espanya pot fer una esmena a la totalitat d'aquesta decisió que pren el govern de Catalunya? I la tercera, i també molt important, si la xarxa aguantarà, la xarxa pot aguantar tot aquest sistema, és a dir, aguantarà i no hem de patir. Mira, començo pel final, perquè aquesta va ser la primera preocupació que vaig tenir tan bon punt va començar el confinament. Per això hem mantingut reunions diàries amb els operadors, tant pel que són els privats com també els propis de la Generalitat, que evidentment nosaltres també tenim la nostra pròpia xarxa de telecomunicacions que estem desplegant pel país. I aquí hi havia 2 grans objectius. Un era, en primer lloc, que la infraestructura aguantés i, per tant, vam tenir increments els primers dies per sobre del 50%, fins i tot fins al 80% d'increment de tràfic a la xarxa, i això tothom sap que qualsevol sistema que l'estresses amb aquests percentatges, ho estem veient com s'està estressant el sistema sanitari o altres sistemes del país. Doncs bé, he de dir que la xarxa de telecomunicacions de Catalunya ha aguantat bé i aguantarà. I per tant,
amb les previsions que tenim, podem donar la tranquil·litat a la gent i a les empreses de que la xarxa de telecomunicacions a Catalunya, tant la que presten els operadors com la pròpia de la Generalitat, doncs aguantarà, i penso que això és important que se sàpiga. La segona cosa en aquest àmbit era que, per dir-ho així, ningú quedés fora, diguéssim, de la connectivitat. Què vol dir això? Doncs que ningú es quedés sense dades, que és veritat que ens hem fos els paquets de dades tots a casa nostra aquestes setmanes, i per tant també arribar a un acord amb els operadors perquè fessin ampliacions sense cost, perquè ningú es quedés sense dades a casa i que no se li tallés internet. Ens semblava que això era imprescindible i això està sent així. Per tant, aquesta és la primera preocupació que hem treballat des de la Conselleria. La segona, el segon tema que m'has comentat és... He preguntat si pot haver-hi una mena... El del govern... Sí, exacte. Les dades. Bé. Miri, al món estan emergint en aquests moments dos grans models pel que fa el que és la gestió o la governança de les dades i la tecnologia. Per un cantó hem tingut fins ara el model hegemònic, que ha estat l'americà, on les dades i la tecnologia bàsicament l'han governat les grans corporacions, i tots ens hi hem abonat, perquè li hem donat a Google i li hem donat a Facebook les nostres dades sense pràcticament mirar-nos gaire. Evidentment, doncs, als Estats Units és una democràcia i hi ha unes certes garanties en aquest àmbit de la protecció de dades, però en tot cas ho hem fet. L'altre model que està emergint al món és el model que en podríem dir de la Xina, que és un model en el qual la tecnologia i les dades la governen l'Estat, amb una voluntat, no com els americans de rèdit econòmic, sinó amb una voluntat, podríem dir, de control de la ciutadania. Bé, nosaltres, a Europa i a Catalunya, per suposat, i per això hi estem treballant, hem de ser capaços de posar un tercer model a sobre la taula. Un model on les dades i la tecnologia la governin els ciutadans. I què vol dir això? Doncs vol dir que aquestes dades que generem en tinguem el control, el màxim control als ciutadans, amb un respecte absolut per la protecció de dades i la privacitat d'aquestes dades pel que fa a la ciutadania. I això és el que farem i el que estem fent des del Govern de Catalunya. No només emparats amb la llei de protecció de dades, sinó intentant anar un pas més enllà amb el que són les tecnologies blockchain de registre distribuït, que ara això sonarà xino, però en tot cas són tecnologies que permeten habilitar que el ciutadà tingui un major control sobre aquestes dades que ell produeix, i per tant la nostra filosofia en el disseny d'aquestes apps o de totes les solucions tecnològiques ha d'anar encaminada en aquest objectiu. Però ens demanaran permís per fer-les servir, aquestes dades? Evidentment s'ha de demanar permís, està clar que sí, perquè si no no estaríem complint amb aquest propòsit. I evidentment també els ciutadans també han de prendre consciència d'una cosa, és que les dades, això és com a vegades poso l'exemple aquell de que segurament molts de nosaltres som donants d'òrgans, si algun dia ens morim, doncs volem que els nostres òrgans serveixin per salvar una vida. Doncs bé, ser donants de dades pot salvar moltes vides. Per tant, també hem de prendre consciència de que no hem de ser egoistes. No, si el problema no és l'egoisme, si és que el gran problema... Sí, però hi ha el problema, conseller, no és que siguis generós. Evidentment, tota la generositat és la precaució que hi ha en aquests casos de que no s'utilitzin les nostres dades per allò que a nosaltres no ens dona la gana de que ningú, sigui una empresa o en aquest cas un govern, s'utilitzin. No podem anar a l'altre extrem, llavors, que és dir, no dono cap dada per res. No, escolta, jo crec que hem de ser de forma controlada, garantint la privacitat. Donar dades és positiu en molts àmbits, perquè ajuda al bé comú, ajuda en aquest cas, per exemple, en l'àmbit de la salut, ara està ajudant, donant les dades que estem donant, està ajudant, per exemple, a fer una radiografia, un mapa de quina és la situació del coronavirus a Catalunya, i amb les dades que després donguem ara amb aquesta nova aplicació per a la gestió del confinament i del postconfinament, segurament ajudaran també, per dir-ho així, que s'acceleri aquest procés del desconfinament. Per tant, entrem en un nou món on fins ara les dades segurament no teníem la percepció que tenien valor, i tenen molt valor les dades, molt valor des d'una perspectiva pública, des d'una perspectiva del bé comú, des d'una perspectiva de fer nous serveis, i amb un ús ètic d'aquestes dades segurament ajudarem a una millor societat. Però per fer-ho, evidentment, hem de garantir aquests drets digitals de la ciutadania. Nosaltres, per exemple, des del Govern de Catalunya vam aprovar fa uns mesos una carta de drets i deures digitals. Ara em consta que en aquest cas altres països també ho estan fent, també per exemple l'estat espanyol està començant a treballar-hi. Nosaltres ja la tenim aprovada. És una carta que intenta, per dir-ho així, definir aquests nous drets del segle XXI, que van des de, per exemple, abans s'ha comentat, un tertulià em sembla que ho ha dit, que amb el teletreball s'estava trobat en una situació d'angústia, de que tot el dia estava connectat. Bé, doncs, per exemple, també hem de garantir el dret a la desconnexió. Segurament, quan parlem dels nous drets laborals,
potser hem de parlar menys del concepte fitxatge, que potser és un concepte molt industrial, perquè abans havies d'anar a treballar en un lloc físic i fitxar, perquè si no la fàbrica es parava, i potser en canvi hem de parlar de nous conceptes de drets laborals, com és el de la desconnexió digital a determinades hores del dia, per tant que tu tinguis garantit aquest dret en aquestes hores. Fixa't tu com està canviant el món i com estan canviant moltes de les, per dir-ho així, com fins ara havíem entès la societat, no? I per tant ho estem aprenent encara, ens hem d'adaptar, i està venint tot molt ràpid, i aquesta crisi del coronavirus ho ha fet evident i ho ha posat en evidència. Val, i faltava un dubte, el govern d'Espanya pot dir alguna cosa amb aquesta aplicació? Bueno, clar, el govern d'Espanya, com tots sabeu, estem en estat d'alarma, podríem dir tècnicament intervinguts, i per tant pot fer el que cregui. De fet, ja va fer-ho sense l'estat d'alarma. Ens va prohibir, per exemple, amb el decretazo digital, que impulséssim una eina com és Identicat, que era una eina d'identitat digital, basada precisament en tecnologia de registre distribuït, de blockchain, per tant molt garantista respecte als drets de les persones, i va creure convenient que això no es podia tirar endavant i per tant ens ho va prohibir amb un decret llei, no? Per tant, el que estem veient també és que l'Estat sovint va molt a remolc del que anem impulsant a Catalunya i en lloc de deixar-nos fer ens intenta, diguéssim, aturar el progrés digital que intentem implantar i impulsar des del govern de Catalunya. Esperem que canviï la seva actitud perquè clarament s'està veient que les eines digitals, el progrés digital, serà fonamental perquè Catalunya estigui en el furgó del capdavant d'aquest tren del progrés del segle XXI. Val. Hi ha alguna pregunta, sisplau, us ho prego molt breu, perquè tenim més trucades telefòniques pendents encara. Si algú vol fer una pregunta, que ho faci ara o calli per sempre. Sí, vale, perfecte, ja ho veig. Anna Gómez, comença, Xavi Domènech després. Endavant, Anna, breument, sisplau. El mateix que has dit tu, jo no dubto que la tecnologia és el futur, és com negar que la tecnologia avui en dia és el pa de cada dia i que ho serà més, és com negar el canvi climàtic. A mi em preocupa que aquesta tecnologia serveixi no precisament per millorar la nostra vida, sinó per empitjorar-la, per limitar les nostres llibertats, perquè ens tinguin controlats, perquè aquesta aplicació està molt bé, però després també hi ha l'estigmatització que s'està fent dels malalts de coronavirus, i això pot anar a més perquè no tothom té els mateixos principis ni la mateixa moral, i això és el que em preocupa, que la tecnologia com t'ho diria jo, és a dir, la tecnologia és una eina, però la finalitat és el benestar de la gent, i si amb la tecnologia encara compliquem més el benestar de la gent, doncs això pot ser molt complicat. Per tant, estem parlant d'un futur quan al present no tenim mascaretes pels metges ni material sanitari per les... Breu, Anna, sisplau. No, això, és a dir, com es pot articular que aquests avanços estiguin articulats amb llei del que es pot i el que no es pot fer. La llibertat de les persones és el principal, fins i tot en temps de coronavirus. Escolta, no puc estar més d'acord amb tu, però la tecnologia és neutra, en aquest sentit, depèn de com la utilitzis, depèn de qui hi ha al darrere i quins governs hi ha al darrere, quines societats hi ha al darrere i quina cultura hi ha al darrere de l'ús de la tecnologia. I per això deia abans, no?, que hem vist com el món estan emergent aquests dos models i per tant Europa i Catalunya ha de proposar un tercer model a sobre la taula. Un model on la tecnologia i les dades les governin els ciutadans i per tant això vol dir, doncs, amb la màxima protecció dels drets fonamentals, això vol dir amb un ús ètic de la tecnologia. Escolti, li poso un exemple. Quan apareixen els cotxes en l'era industrial, escolta, els cotxes estan produint encara avui en dia molts morts a les carreteres. Això podríem dir que va en contra del que seria el benestar de la gent. Doncs, home, estem prohibint els cotxes? No. Doncs què estem fent? Doncs fem campanyes perquè la gent es posi el cinturó, perquè no corri gaire a les carreteres, perquè no begui i condueixi, perquè quan van en motos posin el casc. Per tant, l'important és quina és la política que hi ha darrere i quina és la cultura i l'ús cultural darrere de la tecnologia, però és evident que la tecnologia ha vingut per quedar-se i no voler-li posar un fre des d'una perspectiva en aquest sentit, doncs l'únic que ens faria és situar-nos a nivell global doncs com si haguéssim decidit que no fer la revolució industrial, perquè això també portava coses dolentes des d'una perspectiva laboral o des d'una perspectiva ambiental, doncs seríem un país, diguéssim, basat en l'agricultura i per tant potser no estaríem en aquests moments, el nostre estat del benestar doncs no seria el que tenim. Per tant, important, no podem posar fre a la tecnologia des d'una perspectiva que la tindrem sí o sí. En tot cas, el que sí hem de fer és ser capaços de posar les eines ètiques, la política, perquè sigui al servei precisament del bé de tothom
que ens serveixi en aquest sentit doncs per millorar la societat, evidentment no per empitjorar-la. Demano brevetat, sisplau, a les preguntes, si pot ser també concedir les respostes, perquè si hi ha de preguntar alguna més, perquè és que anem molt tard. Xavier Domènech, volies dir alguna cosa, oi? Jo en tenia dues, però en faré una, que és la més petita. Gràcies. De preguntes, vull dir. No he acabat d'entendre, i si ho pot explicar una miqueta, perquè connecta amb això que s'ha dit de que l'Oriol Mitjà havia comentat que podien fer testos massius al conjunt de la població per saber qui ha passat el coronavirus i qui no. I pel que he entès, vostè amb aquesta aplicació està proposant que aquesta aplicació incorpori el fet que ets positiu, és a dir, que has passat el coronavirus i per tant ets immune, i que això impliqui que pugui sortir o no de casa. Em sembla, en termes de control, em sembla molt complex això, és a dir, perquè el fet que tu tinguis a dintre un mòbil que et digui que ets positiu, després això fa que puguis sortir o entrar de casa, és que ho veig molt complicat, això de gestionar, i fins i tot ho trobo dubtós que es pugui dur a terme. Però no ho sé, per això li pregunto. Jo crec que estem analitzant les diferents opcions per fer possible aquesta sortida esglaonada, progressiva, del confinament. I per tant, és evident que un element fonamental serà doncs, aquelles persones que hagin pogut esperar, que demostren que s'han fet el test i són negatives, doncs és evident que no representen en aquest cas un perill de nous contagis. I per tant, això sí que la tecnologia es pot ajudar a acompanyar aquest procés. Com ho farem? Aquestes persones podran sortir pel carrer, les altres no, i llavors com sabrà que sí, les altres que no, és que ho veig complicat. No, s'haurà de determinar en quines condicions pot fer, i si és progressiu potser els primers dies només és per anar a treballar i tornar a casa, després ja... El que vull dir és que, en tot cas, això no em pertocarà, per dir-ho, crec que això, evidentment, el govern treballarem conjuntament per decidir en quines condicions es produeix, però jo el que s'ha dit és que la tecnologia, i també hi haurà, evidentment, els criteris de l'autoritat sanitària,